Tot l'esport de la comarca amb Dani Pagès. L'entrevista. Empordà Esports. Nosaltres, que continuem el nostre programa i a continuació el que anem a fer serà parlar del món de l'arbitratge, concretament del Col·legi Arbitral de Figueres, i és que aquesta temporada estan d'enhorabona un col·legiat, un jove col·legiat en Pol Arenas, ha assolit l'ascens a Segona Federació. Va començar el món de l'arbitratge l'any 2015, actualment amb 22 anys, serà aquesta, de fet va debutar el cap de setmana passat, la seva primera temporada en aquesta Segona Federació. Perquè ens expliqui doncs quines sensacions té i doncs com es presenta aquesta temporada, el tenim ja a l'altre costat del fil telefònic. Pol, bon dia! Bon dia, Dani! Bé, és el que dèiem, no? Després de 7 anys en el món de l'arbitratge, per fi, aquesta temporada t'arriba el debut a Segona Federació, no? Explica'ns una mica com va anar el passat diumenge a Puerto Sagunto davant el partit entre l'Atlètic Saguntino i l'Eivissa Illes Pitiüses. Explica'ns com va anar aquest partit. Sí, la veritat que el partit va anar molt bé. Al final, d'una categoria a l'altra, no deixa de ser futbol, però tot el que comporta al voltant de la categoria, el fet de sortir de Catalunya per arbitrar, de fer nit en una altra comunitat autònoma, els jugadors, la majoria d'ells que tenien passat a la Lliga de Futbol Professional, és un altre món. És un altre món, també el nivell d'exigència puja una barbaritat, ja que després de cada partit ens l'hem de veure i ens hem de fer unes anàlisis veient els errors. Però bueno, jo estic encantat amb aquest nivell d'exigència i la veritat que molt content per com van anar les coses. El partit dins del que és aquesta categoria va estar relativament tranquil i m'ho van posar fàcil els jugadors, així que jo encantat. Suposo que la data aquesta no l'oblidaràs mai, no? La data del debut a Segona Federació? Per descomptat que no, per descomptat que no. No sé el nombre de partits que estaré en aquesta categoria, perquè al final hi ha pocs ascensos, però hi ha molts ascensos i s'ha de disfrutar com si fos l'últim partit, i no, el primer partit és especial per tot el que hi ha darrere, perquè penses en el que has treballat fins a arribar fins aquí, i no, em costarà oblidar-ho, la veritat. Quan fas la vista enrere, en el moment en què vas començar, en què vas entrar en el món de l'arbitratge, què recordes? Què recordes i pensaves arribar fins a aquestes alçades, a aquesta categoria? Quan vaig començar, segur que no pensava estar en aquesta categoria tan aviat, ja que quan entres en aquest món és molt desconegut, no sabia com funcionava el tema d'ascensos i descensos, i vaig entrar més per curiositat, per hobby, que no pas per pujar de categoria. Ja al final de la primera temporada, quan decideixo deixar el futbol per l'arbitratge, sí, perquè se'm diu que tinc una certa projecció, però malgrat tot, ni la temporada passada hagués posat la mà al foc d'estar aquí. Al final, jo sabia que treballant dur la tercera divisió la podia assolir, però l'antiga segona D, que és ara la segona divisió rep, doncs, ningú t'ho garantitza, perquè l'any de l'ascens de tercera a segona rep és probablement dels més durs que hi ha a les categories arbitrals. Tens moltíssimes proves tècniques, moltíssimes proves físiques, moltíssims partits amb avaluació. La competència és ferotge, ja que som 30 i només han pujat dos catalans aquest any. I finalment has d'anar a Madrid a fer les proves finals allà a les Rozas, competint contra companys de Roda Espanya. Per lo que, si et soc sincer, no pensava estar tan aïllat aquí, era un somni, però no hagués posat mai la mà al foc. Així que estic, imagina't, retòric. Parlaves abans del nivell d'exigència que varia, doncs, evidentment, el futbol no deixa de ser futbol, però el nivell d'exigència de tercera federació, en aquest cas a segona, canvia. Comentaves tu ara al final del partit anàlisis. Pel que fa
l'arbitratge, el partit en si, els jugadors, comentaves que t'ho van posar fàcil, però es nota la diferència entre tercera i segona federació? Aviam, jo tampoc tinc molta experiència en quant a àrbitre principal. Sí que és cert que he anat bastant com a àrbitre assistent. Aquí, almenys, et puc parlar des del punt de vista del grup català, la tercera ref, el nivell és bestial. Hi ha alguns jugadors d'aquí tercera que tranquil·lament podrien estar a segona ref, inclús depèn quin jugador més amunt. Jo, en aquest sentit, de joc tampoc vaig notar molta diferència, però en quant a el que nosaltres respecte en quant a la feina, sí que saps que tots els partits estan gravats, saps que des del comitè se't demana encara amb més exigència tenir un grau d'enceral, i en aquest nivell sí que ho vaig notar una mica més exigent, no? Com t'he contestat a la primera pregunta. Poder parlar amb el Pedro i amb l'experiència de fer 8, 9 partits, 10, doncs et puc dir una altra cosa. Però al final no deixa de ser futbol. Sí que havia jugadors amb molta qualitat, tant en un equip com a l'altre, jugadors que han estat a segona divisió A. Però clar, ser un partit que es va jugar diumenge a les 12 amb una calor tremenda, doncs poder no va tenir el ritme que si vindran els partits que vindran a continuació. Però jo ho atribuiria més a un tema de la calor que no pas un tema de la categoria en si, perquè l'any passat vaig fer diversos partits d'assistent i ostres, el ritme sí que puja. Dues cosetes. Va ser, pel que sembla, un partit plàcid. Vas ensenyar quatre targetes, tres a l'Atletico Saguntino, una a l'Ibisell Espitiuses, suposo que dintre el normal, no? Sí, la veritat. Sí, l'any passat la meva mitjana de targetes va estar un pèl per sobre de les altres temporades, però bueno, això també depèn de cada partit, de què s'estan jugant cadascun dels equips, al final és la jornada 1. Però bueno, cada partit és un món. Cada partit és un món, també en funció de com estiguin els ànims, de com vagi el resultat en cada moment del partit, doncs el nivell de targetes pot ser un o altre. L'altre dia van ser 4, i bueno, la setmana vinent vaig a Saragossa, que en funció de quin sigui el transcurs del partit, de com es vagin donant les diferents situacions, doncs serà més alt o més baix. Jo no penso per res del món que el número de targetes vagi associat a la categoria, perquè només cal veure mitjanes de companys que solen ser bastant similars, tant a primera ref com a segona ref com a tercera. Sí que ja es anirà veient. Parlaves abans d'assistents. La setmana passada vas anar amb en Jan, també company de Figueres. Normalment portaràs els dos mateixos assistents. Explica'ns una mica com va en aquest cas. Sí, mira, l'àrbitre assistent de banquetes, el Lu, és un company que és específic, és en Guillem Batlle de Girona, i m'acompanyarà durant tota la temporada. La veritat que estic molt content perquè els partits que hem pogut coincidir tant a pretemporada com a la primera jornada és un company de moltes garanties. I l'altre àrbitre assistent serà d'un principal de tercera divisió. L'altre dia vaig poder tenir la sort d'anar menjant, que és el company de Figueres que tenim aquí a tercera, però al llarg de la temporada hauré d'anar rotant entre els altres companys de Girona o altres companys de la resta del comitè català de tercera. Aquí. En funció de si tenen sortida de principals a tercera o altres circumstàncies, doncs podrà venir un o altre. I ja per anar finalitzant, també, Pol, a més d'arbitrar segona federació, aquesta temporada també faràs d'assistent a primera federació, no? Suposo que també t'ho agafes com un premi, no? Sí. Bueno, concretament de quart àrbitre, ja que... Ah, de quart àrbitre, perdó. L'altre, a primera ref, són específics, però sí, la veritat que hem estat en una categoria que si no és professional o rosa, és un premi bestial. Bueno, de fet, demà tinc el meu debut, no?, com a quart, que és el Sabadell Cornellà, i, ostres, per mi és tot un honor.
Doncs, de veritat, Pol, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Molta sort en aquesta primera temporada a Segona Federació i esperem al llarg de la temporada poder parlar en properes ocasions amb tu i també que poder parlar, doncs, si no aquesta temporada, més endavant, de que has assolit algun altre ascens a categories ja més altes d'aquest futbol. Moltíssimes gràcies, Pol, per atendre'ns. A tu, Dani. Una abraçada. Doncs això és el que ens comentava el col·legiat Pol Arenas, el figuerenc, que com bé ens ha comentat va debutar el passat diumenge davant en el partit Atlètic Saguntino 1 i Eivissa Llespitiuses 1 i doncs que la setmana que ve se'n va arbitrar a l'Ebro. Des d'aquí, doncs, desitjar-li moltíssima, moltíssima sort a en Pol i com també a la resta d'àrbitres d'aquestes categories, tant de Segona Federació, Tercera i també de les categories més inferiors. Nosaltres que continuem i per acabar el nostre programa d'avui, com sempre, anirem a parlar amb el nostre company Guillem Plujà per escoltar l'altra mirada de la jornada.